El canvi vertiginós que s'ha viscut a la plaça de les Glòries en els darrers quatre anys és una bona metàfora de les actuacions que ha dut a terme el govern municipal en aquest mandat, un mandat en el qual l'atenció a les persones s'ha endut bona part dels esforços i el pressupost del consistori. Barcelona ha donat resposta social amb més gent atesa que mai. S'ha posat en marxa el nou centre d'urgències i emergències socials, s'han eliminat les llistes d'espera del servei de teleassistència i s'han cobert el 100% de les necessitats d'alimentació de les persones vulnerables i de les beques menjador. Aquests són alguns dels compromisos que el consistori va prendre al Pla d'Actuació Municipal. El PAM fixava 40 objectius i 680 mesures a desenvolupar. L'Ajuntament ha dut a terme el 94,5% d'aquestes mesures que es va fixar. I m'atreveixo a dir que la gran majoria d'acords del plenari s'han pres pràcticament per unanimitat. I vull remarcar aquest punt perquè és molt important per nosaltres. La capacitat d'arribar a consensos, la capacitat de diàleg, la capacitat d'arribar a teixir complicitats amb tots els grups municipals per tirar endavant els grans projectes de ciutat. S'ha posat en marxa un model més transparent i directe de relació amb el ciutadà que es concreta en el projecte de govern obert en el qual la ciutat ha esdevingut un referent. Una altra de les prioritats d'aquest mandat ha estat la reactivació econòmica. S'ha donat un nou impuls a Barcelona Activa que ha atès una mitjana de 47.000 persones anuals assegurar unes finances sanejades. Ho he dit moltes vegades durant aquests quatre anys, no hi ha millor política social que una fortalesa, unes finances sanejades per fer la millor política social que necessitava aquesta ciutat. Dinamitzar l'economia en polítiques de contractació, però també de foment de l'emprenedoria. L'octubre de 2014 va entrar en funcionament l'oficina d'atenció a l'empresa que n'ha facilitat la Constitució de 435 de noves. Els grans projectes de transformació urbana com la plaça de les Glòries, la cobertura de les vies de Sants o la Sagrera són el motor de la transformació dels barris. Amb la millora dels eixos urbans s'ha guanyat espai de passeig, però sobretot s'ha implantat la ciutat intel·ligent. Les City es visualitza amb nous sistemes d'il·luminació més eficients o amb sensors que regulen el trànsit. L'aposta per la sostenibilitat i l'eficiència té en el transport públic el millor exemple. La implantació de la nova xarxa de bus ha aconseguit reduir el temps d'espera de viatge i s'ha posat en marxa una flota de vehicles elèctrics per avançar cap a les emissions zero. A més, en quatre anys, Barcelona ha posat en marxa nous equipaments com el Disseny Hub, el Born Centre Cultural, que ja és l'equipament museístic més visitat de la ciutat, o el Castell de Montjuïc, perquè la cultura i l'oci també formen part d'aquesta nova centralitat.